Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinov en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia, comencem la setmana amb un horatge que vindrà marcat per l'ascens de les temperatures que tots els dies notarem. Este matí ja hem tingut temperatures mínimes més altes, pujaran també les màximes i serà una constant dels pròxims dies. Cada dia farà una miqueta més de calor i a mitjan setmana es espera un horatge ben calorós. Començarem fent un repàs a les imatges del satèl·lit Meteosat de les últimes hores, on comprovarem com l'anticicló que s'allarga des de l'Atlàntic abraça tota la península ibèrica, bona part del Mediterrani, i com a molt destacar que en les últimes hores hem tingut més núvols a la meitat nord de la Comunitat Valenciana, alguns d'ells actius que afecten la zona del País Basc, també Navarra, el Pirineu i generaran cap a la zona del centre de França. A la resta, estabilitat i avui hem començat el dia així a la Comunitat Valenciana amb temperatures més altes, presència d'alguns núvols baixos en zones de litoral. Pujaran també les temperatures màximes i atenció perquè esta vesprada en zones de muntanya de l'interior de Castelló, interior i nord de València, podria quallar algun ruixat i podríem tindre alguna tronada que descarregarà amb certa intensitat. Temperatures més altes, al centre i cap al sud, sobretot on tindrem més sol. Tenim temperatures avui que tocaran ja els 34, 35, 36 graus a les comarques més centrals de la comunitat i també pujaran lleugerament en punts de la costa. Altes temperatures fa que el risc d'incendis forestals sigui avui molt alt, especialment a la meitat sud de la Comunitat Valenciana, però també a les zones de més al nord on podem tindre tronades i algunes d'elles podrien ser tronades seques. Respecte a l'horatge de les últimes hores, veurem el Meteosat en el canal visible, eixos núvols baixos que este matí teníem en punts de la costa, sobretot de Castelló, de València, el cel estava més ras a la meitat sud de la comunitat i ahí tenim eixos núvols més actius, més compactes al nord de la península ibèrica. Les temperatures mínimes on no han patit canvis o han pujat. Trobem temperatures mínimes, les més baixes, al voltant de 13-14 graus en les zones més interiors de Castelló i València, la resta de temperatures de l'interior entre 16 i 18 o 19 graus i des del centre cap a la costa temperatures que no han baixat en tota la nit, des 20, 21, 22 o 23 graus. Així a la Safor les temperatures més altes han quedat al voltant d'eixos 23 graus de Gandia, de Tavernes de la Valldigna, també d'Oliva. 22 graus hem tingut a Miramar, Piles, Berreguard, Xeraco, 22 també a la Font d'en Carròs i Desa, la més fresqueta a Barx. L'horatge per a tota la setmana marcat per eixe ascens progressiu de les temperatures. Fem una breu pausa i tornem a les previsions. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares
Somos Litotúria. Este mes de juliol tenim poques novetats a la vista, més que pujaran les temperatures. En l'esquema de la situació meteorològica veiem un front de núvols que penetrarà pel ponent de la península, però apenas afectarà la meitat nord peninsular i a la resta de la península no veiem suvares, no hi ha línies, això vol dir que el ratge serà molt encalmat sense apenas vent. I les temperatures torna a manifestar-se aquest embolsament d'aire càlid que entrarà pel sud de la península, començarà a fer pujar les temperatures, podríem estar parlant d'una nova onada de calor, especialment al centre i sud de la península, però també la trobarem a la Comunitat Valenciana, amb eixe ascens pràcticament tots els dies un parell de grau en els termòmetres. Pel que fa a la situació meteorològica, ací al nostre territori, demà començarem també el dia amb presència d'alguns núvols baixos en punts de la costa, temperatures mínimes de 9, 1 o 2 graus més altes i també ho faran les temperatures màximes. I tot i que de vesprada veurem alguns núvols en zones de muntanya, seran núvols inofensius que demà no deixaran cap precipitació. Les temperatures pujaran, temperatures que ja tocaran els 35, 36, 37 graus a les comarques més centrals, que serà on més alt serà el risc d'incendis forestal. No obstant, en qualsevol lloc de la comunitat hi ha que extremar les precaucions i recordar que tenim al nostre abast el telèfon 112 d'emergències per davant de qualsevol incidència. Els següents dies de la setmana marcat per un ascens de les temperatures, dimecres no patiran canvis o pujaran lleugerament, apenas tindrem alguns núvols i una miqueta de vent de mestral cap al nord. Dijous, poques novetats amb temperatures més altes que podrien ja acostar-se o tocar els 40 graus a les comarques més centrals de la comunitat i divendres ja pensant en el cap de setmana una miqueta de vent de mestral farà baixar les temperatures o almenys tallarà la pujada de temperatures que anem tenint durant tota la setmana. Agrosafor con Rundú, Sangó y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 2087. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor,